Molt bona tarda. Avui, de manera excepcional, fem l'informatiu del dia Llobregat aquí a la redacció d'informatius d'ETV. I comencem l'informatiu amb un tema cabdal, l'aprovació de la llei del referèndum amb 72 vots a favor, 11 abstencions i 52 absents. Jornada maratoniana i històrica, la que es va viure ahir al Parlament de Catalunya, 16 hores de ple per aprovar la llei del referèndum d'autodeterminació. Amb 72 vots a favor dels grups parlamentaris de Junts pel Sí, la CUP i el diputat no adscrit, Germà Gordó, es va donar el vistiplau a la convocatòria de l'1 d'octubre, una votació en la qual no va participar l'oposició. De fet, Ciutadans, PSC i PP van marxar de l'hemicicle polític. Diputats del Baix Llobregat s'han pronunciat sobre aquesta qüestió. En concret, Joan Ramon Casals, de Junts pel Sí, alcalde de Molins de Rei, ha assegurat que la llei del referèndum és un acte de sobirania i que, per molt que el govern espanyol vulgui judicialitzar la norma, no ho aconseguirà. També ha dit la seva el molinenc Albert Botran, de la CUP. A part de no reconèixer aquest acte, intentarà és judicialitzar-lo i posar totes les traves judicials que pugui, però la pròpia llei protegeix el procés i la llei del referèndum està per sobre absolutament de totes les lleis i qualsevol acció de qualsevol poder, fins i tot del propi Tribunal Constitucional que vagi contra la llei, és absolutament il·legal. És a dir, si en sentència del Tribunal Constitucional que van en contra d'aquesta llei, em sap molt de greu, són il·legals. Bueno, nosaltres valorem molt positivament la jornada en què es va poder aprovar la llei de referèndum. Era un compromís necessari per poder celebrar el referèndum, que és el que nosaltres entenem que vol aquesta societat, resoldre el debat sobre la independència a través de les urnes. Perquè això passi, era necessari un primer pas en el qual es votés la llei de referèndum. Catalunya Sí que es Pot es va abstenir en la votació. El cornellanenc Joan Giné ens explica que va ser un ple mogut, sobretot pel debat reglamentari que amagava un debat polític, el del dret als catalans a decidir. El nostre grup, Catalunya Sí que es Pot, es va abstindre, sobretot amb la filosofia de no donar l'esquena a que la gent participi, que la gent doni la veu front a aquest govern del PP que és sord, sec i mut davant de Catalunya, tot i no compartir la línia d'aquesta majoria parlamentària que va aprovar la llei i tenir diferències inclús en el model de país. El PSC ha criticat que, sent com és l'oposició majoritària en nombre de vots, la llei electoral fa que hi hagi una altra majoria parlamentària. Tanmateix, l'Eva Martínez, diputada i alcaldessa de Vallirana, ha titllat d'abús el fet que es tirés endavant aquesta llei del referèndum. Ahir va ser un dia terrible per la democràcia i pel parlamentarisme a Catalunya. Va haver-hi un abús d'una majoria parlamentària que es va encarregar tots els drets dels partits de l'oposició. Partits de l'oposició, diputats, que no són més que representants dels ciutadans que ens van votar. I tot això va passar en un dels plens parlamentaris més llargs de tota la història del Parlament de Catalunya. I comentem un altre tema, i és que, malgrat que Mariano Rajoy, el president del govern espanyol, ha demanat ja al Tribunal Constitucional que anul·li aquesta llei del referèndum, en el Parlament de Catalunya continua l'activitat, ja que avui s'està votant la llei de transitorietat. Aquest matí, Junts pel Sí i la CUP han demanat incloure la llei de transitorietat al ple del Parlament català. En concret, s'ha precisat això després de l'aprovació de la resolució sobre les conclusions de la Comissió sobre l'Operació Catalunya. Aquesta llei de transitorietat preveu que tindrà nacionalitat catalana tothom nascut a Catalunya i que els nouvinguts la puguin obtenir després d'acreditar 5 anys de viure aquí. Avui tenim previst també aprovar la llei de transitorietat, que a més també dona cobertura, diguéssim, a tot el que anirem fent i a més al dia a dia del poble de Catalunya a partir d'aquest moment que estem, diguéssim, per tant, començant a exercir la sobirania que ratificarà, com espero que sigui així, en tot cas dependrà de la voluntat majoritària de la gent l'1 d'octubre. És necessari un segon pas en el qual es voti la llei de transitorietat que farà, vinculant aquest referèndum, li donarà un caràcter doncs, de certesa del que passarà l'endemà. Veurem amb el mateix que ahir, reconsideracions constants, debat reglamentarista per part de PSC, Ciutadans i Partit Popular, que al final també allunyen el debat real que estem tenint aquí, que és què fem l'1 d'octubre. I els diputats del Baix Llobregat amb els que hem estat parlant també han valorat l'escorcoll que ahir la Guàrdia Civil va fer en una impremta de Constantí, Tarragona. Bé, són fets absolutament lamentables i que diuen que és l'estat espanyol perquè, i les seves institucions, que no sé si les controla cap poder com a injudicial, sinó que sembla que tenim la Guàrdia Civil ja fent coses que feia a l'època de la dictadura, siguem clars, perquè el que feia ahir era absolutament il·legal. Intentar amb una empresa sense manament judicial ja és il·legal.
i recorda les èpoques de la predemocràtiques i, per tant, de la dictadura, però és que, a més, el que també és més greu és que registrar treballadors i persones quan surten de la seva feina sense també el mateix cap tipus de manament també és absolutament il·legal. No? I ara també tenen un paper tant els ajuntaments com el govern. El govern és tots els preparatius que ha de dur a terme i no serà fàcil perquè també l'estat espanyol està en darrere de tots i cadascun d'aquests preparatius. Ahir teníem notícia que una impremta era assaltada per la Guàrdia Civil. I precisament un cop aprovada aquesta llei del referèndum, aquesta convocatòria per la votació de l'1 d'octubre, el president de la Generalitat, Carles Puigdemont, ha donat 48 hores als alcaldes catalans per confirmar la seva participació en els locals de votació, és a dir, perquè posin a l'abast de l'administració catalana aquests espais i aquests equipaments. Convoca per el dia 1 d'octubre. Hi haurà urnes a totes les poblacions de Catalunya, també especialment del Baix Llobregat, perquè l'administració que té la responsabilitat és la Generalitat i, per tant, habilitarà locals, hi haurà locals a tot arreu, indiferentment de si els ajuntaments ajuden o no, que jo el que espero i estic convençut que la majoria d'ajuntaments i tots seran democràtics i ho faran. I els ajuntaments tenen el paper doncs, de cedir els locals i facilitar tota l'operativa del dia 1, i esperem en aquest cas que els ajuntaments del Baix Llobregat es comprometin no amb el sí a la independència, no amb el no a la independència, simplement amb el dret de tota la gent dels municipis del Baix Llobregat a votar sí o a votar no. Des dels ajuntaments on s'ha rebut aquesta notificació a primera hora del matí i bé, el que s'està fent és analitzar-la des dels serveis jurídics, no? Això al final també des de les secretaries i intervencions de cadascun dels ajuntaments doncs, hauran d'analitzar aquests requeriments. I ahir, precisament, el Teatre Núria Espert de Sant Andreu de la Barca va acollir el documental produït per Mediapro titulat Les cloaques de l'interior. Gabriel Rufián, diputat al Congrés dels Diputats, Xavier Trias, exalcalde de Barcelona, i Jaume Roures, productor televisiu, han sigut els tres ponents convidats a la projecció del documental produït per Mediapro, Les cloaques d'interior. Gabriel Rufián, diputat al Congrés dels Diputats. És una pel·lícula de por, però encara fa més por perquè és real. I jo a nivell personal he viscut de forma molt directa a la porta tancada, a les reunions a porta tancada, sense càmeres, a les reunions de la comissió, i he viscut i he vist la impunitat més absoluta d'un PP, d'un PSOE i d'uns ciutadans que han tancat qualsevol mena de possibilitat d'investigar o de saber què va passar. I no ha passat absolutament res. De fet, si jo ara mateix fos un diputat del PSOE, segurament vostès no m'estarien preguntant absolutament res. Per què no ha vingut? Jaume Rouras, productor del documental. Bueno, els objectius d'un documental com aquest o de qualsevol producte dels que fem és que el vegi el màxim nombre de gent possible, no? I aquí, malgrat els entrebancs o els problemes, entre el que s'ha vist a TV3, a les televisions autonòmiques, a Gol i al nostre canal de YouTube, portem com 13 milions de visionats. Llavors, per nosaltres és molt important. No? Xavier Trias, exalcalde de Barcelona. Jo crec que són d'aquells documentals d'anúncia que posen sobre la taula mètodes molt antidemocràtics que quan els fa, pues, segons quins grups o segons quina gent, pues, amb accions de saltar-se la legalitat poden tenir un sentit, quan les fa un govern, jo crec que crea una situació molt preocupant. La projecció ha estat organitzada per l'Assemblea Nacional Catalana de Sant Andreu de la Barca i projectat al Teatre Núria Espert. I Sant Andreu de la Barca ja està preparant la seva Diada Nacional de Catalunya. Aquests són els primers actes que es duran a terme. Sant Andreu de la Barca prepara la Diada Nacional de Catalunya amb una sèrie d'actes que, com ja és tradició a la ciutat, comencen la nit anterior, el 10 de setembre. El primer serà la quarta marxa de torxes des de l'ermita del Palau fins a la plaça Font de la Roda. Paral·lelament, també, a les 10 de la nit, el grup musical L'Espingari tocarà havaneres a la plaça de l'Església, on es podran fer un tas de ron cremat. Ja arribant a la mitjanit... I tindrem també doncs, la pujada de la senyera al campanar de l'Església. Jo crec que comencem així a celebrar la Diada a Sant Andreu de la Barca des de fa molts anys.
Els actes centrals de la Diada Nacional de Catalunya el mateix 11 de setembre comencen amb una ofrena floral a la tomba de Rafal de Casanova a Sant Boi, a càrrec de l'alcalde de la ciutat, Enric Llorca, per, seguidament i ja a Sant Andreu, gaudir de la ballada de sardanes a càrrec de la Cobla Contemporània a la plaça 11 de setembre a 11:45. I a la 1:00 PM esdevé l'acte central de la Diada, l'ofrena floral d'homenatge a Rafal de Casanova, a la mateixa plaça 11 de setembre. Ofrena duta a terme tant per l'Ajuntament amb representació de la ciutat com de les forces polítiques i entitats socioculturals i esportives de Sant Andreu de la Barca. I amb motiu de la Diada Nacional de Catalunya, Ferrocarrils de la Generalitat Catalana reforçaran el proper 11 de setembre les seves línies metropolitanes. En concret, d'aquesta manera, a la línia Llobregat-Anoia se circularà en horari de dia feiner i es doblarà la capacitat de la major part dels trens, passant dels 3 als 6 cotxes. Totes les característiques del servei que oferirà Ferrocarrils el dia 11 de setembre es poden consultar al web www.ferrocarrilsgeneralitat.cat, a l'aplicació per a mòbils de FGC i a les vitrines informatives de les estacions, així com trucant al telèfon 012. El nou model de SEAT, el nou SUV, podria anomenar-se Aran, Tàrraco o Abrera. Són aquests tres noms els finalistes que sortiran de dubtes el proper 12 de setembre, el dimarts, justament en la Fira de l'Automòbil de Frankfurt, Alemanya, on es descobrirà el guanyador. Abrera és una de les tres propostes semifinalistes que donarà nom al nou SUV de SEAT, que sortirà al mercat a finals del 2018. El dimarts, dia 12 de setembre, l'automobilística amb seu a Martorell haurà d'escollir a la Fira de l'Automòbil de Frankfurt els tres finalistes, Aran, Tàrraco o Abrera. Recordem que de moment els candidats eren un total de 9, els tres citats anteriorment, més Alboran, Aranda, Ávila, Donosti, Tarifa i Teide. L'alcalde del municipi del Baix Llobregat, Jesús Navarro, ha manifestat el seu desig per Cabrera sigui el nom guanyador en aquesta selecció, ja que compleix amb tres requisits. És un nom català, comença i acaba per A, i a més, Abrera és el nom d'un poble treballador que mira cap al futur, tal com fa la multinacional. Ens il·lusiona que tingui un cognom català, un nom d'un vehicle industrial fabricat per gent del nostre municipi, per empreses del nostre municipi que doten d'elements perquè sigui viable la construcció d'aquest nou model que es fa a la SEAT, no? Dissenyat, com comentava el president, íntegrament aquí a Catalunya. Si el nom d'Abrera fos escollit, aquest seria pioner a Catalunya, ja que de moment a cap bateig s'ha posat un nom català. És cert que si passem a la final demanaré un recolzament institucional al respecte perquè facin entre tots fem força i que la gent es sumi a una campanya que encetarem indudablement des de l'Ajuntament perquè la gent voti i recolzi el nom d'Abrera com a nou model de la SEAT. D'altra banda, en aquesta Fira de l'Automòbil de Frankfurt, SEAT també presentarà en societat el seu nou model Arona amb els diferents preus i configuracions. I just quan només queden 6 dies per començar el curs escolar 2017-2018, Serveis Territorials de la Generalitat ha confirmat que al Baix Llobregat, als centres de la nostra comarca, han augmentat les xifres tant en estudiants com en docents. Uns 112 estudiants d'educació primària i 14.000 de secundària estan a punt de començar el curs escolar 2017-2018 als centres públics del Baix Llobregat. Aquest total de 127.000 alumnes s'han d'afegir als 21.000 més que s'adreçarien a escoles especials, centres d'idiomes, educació d'adults i d'altres graus de formació professional. Aquestes dades evidencien que enguany la xifra d'estudiants ha augmentat a la nostra comarca en 2.000 alumnes més respecte a l'any passat. Sobretot aquest increment s'ha produït amb més força secundària. En canvi, per contra, tot i que les dades generals són optimistes, a l'educació primària el nombre d'estudiants registrats ha baixat considerablement amb uns 230 alumnes menys. Aquesta pujada general de més estudiants a les aules s'acompanya de l'augment de la plantilla de professors. En concret, el Baix Llobregat comptarà amb gairebé 8.000 docents, és a dir, 523 més respecte al curs anterior. I agraïments des de la Regidoria de Cultura de Sant Andreu de la Barca a totes les entitats de la localitat baixllobregatina per al seu esforç i implicació en la Festa Major de la ciutat. Organitzar actes de la magnitud d'una festa major seria pràcticament impensable sense la implicació de les entitats socioculturals i esportives de la nostra ciutat.
Hi ha un agraïment que ha de ser gran, que ha de ser contundent i que ha de ser doncs, una abraçada d'agraïment ben forta és a les nostres entitats socials, culturals i esportives perquè són la base, són el cor de la Festa Major. La Festa Major no deixa de ser tot un ventall d'activitats que adrecem a la ciutadania perquè s'ho passin bé, tinguin les característiques que tinguin i tinguin el perfil social que tinguin i aquestes són les que les entitats ofereixen a la ciutat. Jo crec que si la Festa Major de Sant Andreu té aquesta vinculació tan estreta amb la gent i té aquesta participació és perquè les entitats ho fan molt bé. Porta oberta a totes les entitats de Sant Andreu que vulguin participar en els actes que des de l'Ajuntament s'organitzen. La nostra voluntat és que les entitats doncs, siguin fonamentals a la Festa Major. Ho són i ho continuaran sent perquè a més tenim una relació molt estreta amb elles, parlem molt i sempre que organitzem una Festa Major tractem pràcticament una per una amb les entitats per garantir que la seva proposta, que ha d'anar, doncs, evidentment, amb la col·laboració de l'Ajuntament, doncs, tingui totes les garanties perquè sigui un èxit. Ara ja es prepara el cap de setmana la Diada. Comença el dia 10 a les 12 de la nit. I després de l'estiu torna a la rutina i són moltes les persones que aposten per fer ciclisme. Però abans de començar la temporada cal estar ben preparats. Principalment per la seguretat de cada un, és important que la bicicleta tingui uns bons frenos i estigui ben preparada i també per la continuïtat de la mecànica poder fer una sortida disfrutant de la bicicleta. Aconsello que es mirin sempre les pressions, que la bicicleta freni, és el més important, no? Això fa que surtis i que la bicicleta t'aguanti. Per altra banda, pots tenir ingressada la cadena i que els canvis funcionin bé. Sempre és aconsellat no sortir amb dejú, no sortir amb la panxa buida, s'ha de carregar una mica d'hidrat sempre i sobretot tenir aigua. L'aigua és importantíssima. Cara a l'esport, si us sentiu marejats o sentiu que alguna cosa no va bé de fora de lo normal, pareu, agafeu una sombreta, una fresqueta, reposeu una miqueta, beveu aigua, força aigua i per poder continuar la marxa. I fins aquí l'informatiu d'avui. Nosaltres tornem demà a la mateixa hora amb més actualitat. Recordin que poden recuperar aquest espai informatiu al web www.etv.cat, al Llit Llobregat. Que passin una bona tarda. A reveure.